Veus de Dona Tarragona és un grup de treball que enguany ha rebut el 6è ajut pont per part del Consell Social de la URB i que incentiva i difon la lectura de proximitat, sobretot en el món educatiu i també a la ciutadania. Es tracta que l'alumnat visqui la literatura a través d'una experiència educativa que implica recórrer un territori que ha estat literaturitzat dins el marc d'una obra concreta o que és susceptible de ser literaturitzat a partir d'una sèrie d'accions sobre aquest espai. Unes actuacions que configuraran aquest indret i el dotaran de literatura compartida en el marc d'uns jardins o en el marc de construir una ciutat literària. Ramos i Prats, el 2019, fan una distinció entre dos tipus de ruta. D'una banda, les rutes es configuren a partir de llocs vinculats al món literari i de l'altra, les rutes d'espais literaturitzats. La didàctica de les geografies literàries constitueix un canvi de paradigma en la consideració de la dimensió espacial dels textos literaris en el context de l'educació, tal com diu Bataller el 22. Les rutes literàries permeten establir un vincle entre l'espai, l'experiència del territori i l'educació patrimonial, tal com diu Bataller el 2023. En el cas que presentem partim d'un espai que, d'entrada, no havia rebut una mirada literària i amb l'acció conjunta que van fer al Parc del Camp de Mart van passar a tenir un lloc literari, tal com diu Ramos i Prats el 2019. L'any 2021, la Conselleria de Medi Ambient de Tarragona, mitjançant la seva regidora Elvira Vidal, es va posar en contacte amb diferents entitats que treballen la literatura i l'art d'escriure a la nostra ciutat. Òmnium Cultural, l'Escola de Lletres, l'Associació de Professionals i Estudiosos en Llengua i Literatura Catalanes i Veus de Dona Tarragona, per tal d'engegar un projecte que volia combinar la natura i la poesia. Es tractava d'il·lustrar i embellir els parcs amb poemes d'autores de Tarragona o vinculades a la ciutat. Una iniciativa que pretenia complementar i singularitzar la ciutat de Tarragona dins el marc de les Viles Florides. En aquesta línia es va construir 4 parcs literaris. Entre el 22 de març del 22 i el 10 de maig del 23 es van fer el del Camp de Mart, titulat A l'ombra de la poesia, que combina poesia i els arbres del parc, el dels clàssics llatins al Parc de les Granotes, al costat de l'amfiteatre, el de la ciutat i Quinta de Sant Rafael, on es pot apropar la poesia a la canalla en forma de gincana. En aquest moment s'està construint el del Parc del Francolí, on es relacionaran els moixons del parc amb la poesia. La informació es pot veure a la pàgina de l'Ajuntament de Jardins Poètics, a la secció de neteja i medi ambient, espais verds i camins i jardins poètics. Aquest material és o pot ser la base per muntar activitats d'educació literària. És una manera de treballar la literatura més innovadora, una experiència literària que combina 3 factors: la poesia, la descoberta de la natura, la descoberta de la ciutat a través d'un itinerari o d'un joc. Val a dir que els parcs del Camp de Mart i el Parc de la Ciutat s'han treballat pedagògicament amb alumnes de diversos nivells educatius. En el primer, com a complement d'una ruta literària o simplement com a una experiència literària per tractar temes poètics, el ritme, la dicció i la creació, i en el segon per descobrir la poesia als infants i adolescents en forma de joc, de pista, que troben en el codi QR. Una pràctica que pretén apropar els estudiants a l'entorn i fer-los desvetllar l'interès per la natura, talment com els germans Puig i Valls, promotors de la finca de Sant Rafael l'any 1912 i de la Festa de l'Arbre a la ciutat. Val a dir que el curs 2023-24, el Pla Educatiu d'Entorn, gestionat per l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona i el Departament d'Educació, van treballar a partir dels parcs de la ciutat i van fer la cloenda en aquest espai amb la presència d'algunes de les poetes que configuren els plafons literaris del recorregut. Aquestes poetes van ser Cinta Molet, Imma Pujol i Fina Anglès. Els docents de primària i secundària del grup de treball del Pla Educatiu d'Entorn van fer diferents propostes educatives per desvetllar la curiositat i la creativitat de l'alumnat envers la natura que els envolta i generar actituds i valors de respecte i treball en equip. El Jardí Poètic al Camp de Mart, a l'ombra de la poesia. El projecte es va iniciar i es va concretar el juny de 2021 i es va temporitzar per al Dia de la Poesia del 2022.
Al mes de gener, el tècnic de Parcs i Jardins Marc Antillac ens va guiar pel parc i vam poder concretar els arbres que serien poetitzats i on començaria i acabaria l'itinerari. El recorregut que es va proposar comença a l'entrada de l'Avinguda Catalunya fins a l'extrem oposat del parc, vorejant la muralla romana i tornant pel caminet que va paral·lel al carrer Maria Cristina. Es va partir de les autores que tenim a la pàgina de Veus de Dona Tarragona i es va cercar la informació dins el corpus de l'obra de cada escriptora. Hi va haver una gran tasca de recerca prèvia. Un cop decidits els textos, es van consensuar amb les escriptores i en algun cas se'n va idear un d'exclusiu per al parc. Va ser el cas del Garrofer i del Marfull. La relació obra-autora va quedar així. Poema introductori d'una entrada i de l'altra del parc, Cinta, Mulet i Grau. Marfull, Isabel Ortega i Rion. Pi, Olga Xirinacs i Díaz. Garrofer, Finanglès i Soronelles. Pruna Borda, Isabel Ortega i Rion, Magnòlia, Montserrat Abelló i Soler, Alzina, Roser Guasch i Bea, Xiprer, Olga Xirinacs i Díaz, Llorer, Roser Guasch i Bea, Olivera, Josepa Massaners i Dalmau. Val a dir que a cada panell hi ha el poema que fa referència a l'arbre, un dibuix de l'arbre i un codi QR per poder escoltar el poema per part de les escriptores vives mentre es gaudeix del paisatge. Els plafons estan pensats i adaptats per a persones amb discapacitat visual i col·locats a una alçada adient per a persones amb mobilitat reduïda. En l'acte inaugural, dins la primavera literària del 22, eren presents l'alcalde Pau Ricomà, la regidora de Medi Ambient, Elvira Vidal, la majoria de les escriptores visibilitzades i les entitats participants. L'escriptora Cinta Mulet va llegir un poema introductori que donava una visió de conjunt en aquest maridatge entre natura i poesia. Quins reptes tenim els docents a l'hora d'ensenyar literatura? La literatura és l'art de la paraula feta realitat. Les paraules prenen diferents significats en un joc entre l'escriptor i el lector. És un joc ple de complicitats, de secrets compartits, de descobertes que van des de la realitat a la ficció, de la materialització del present a les utopies o distopies, entre altres, amb registres diversos en què tant l'escriptor com el lector posen en evidència les capacitats interpretatives i de gaudi del repte que se li proposa. Els manuals de literatura adreçats a l'alumnat de secundària i batxillerat són un compendi d'autors i obres, de corrents estètics, de teoria literària emmarcats dins el cànon escolar. L'alumnat descobreix les singularitats del llenguatge literari de la mà dels seus professors. El nou currículum LOMLOE aposta a l'ESO per l'educació literària més que no pas pel fil històric, on s'uneixen les veus del passat plenes de les percepcions pròpies del moment històric en què van ser ideades. Actualment es van descobrint les tècniques, els procediments creatius a partir dels textos de diversa índole. L'alumnat va descobrint el patrimoni literari de parla catalana o de la literatura universal a petites dosis. L'eix temàtic crea un discurs que pot ser vist de manera diferent en cada etapa històrica. És una opció. En el cas de batxillerat, la literatura parteix de les premisses tradicionals, però amb un enfocament més textual. El text literari serveix per justificar corrents estètics, línies temàtiques, tòpics i estils propis. És una altra opció. Ambdues opcions pretenen comprendre el text i l'escriptor o escriptora a partir dels textos que produeixen o han produït. Ara bé, tenen limitacions. La primera és el fet que sovint les escriptores queden en un segon terme per criptogínia. La segona és el fet que es parteix del corpus general de la literatura catalana i no es dona importància a les escriptores locals, perquè no apareixen en els llibres de text tradicionals. Unes autores que tenen una obra tan o més important que les poques autores que ressenyen en aquests llibres de referència. I la tercera és el fet que cal una acció real sobre el territori a fi que l'alumnat aprengui a valorar tant els textos com les escriptores, una mostra del patrimoni immaterial que tenen a l'abast. Cal que l'alumnat entengui el text, el sàpiga compartir, se'l senti seu i el reprodueixi en el lloc on ha estat pensat o en un espai públic concret a fi que es generi un record positiu. Cal activar la memòria d'un fet literari viscut per tal que el record generi un altre tipus d'aprenentatge. Tal com deia Montserrat Roig, la memòria és un acte d'amor i si s'estima també s'aprecia i es valora. Amb aquesta proposta es pretén resoldre un problema de fons quant a la didàctica de la literatura en veu de dona, a fi que la literatura reverteixi en l'espai i aquest sigui valorat i respectat en la mesura que ha estat treballat des de diferents angles o perspectives.
La pedagogia des del territori. Llorenç Soldevila i el grup d'Endrets de la Universitat de Vic, el grup de Geografies Literàries a la Universitat València, amb Àlex Bataller al davant, i el professorat de les universitats que conformen la xarxa Vives, han ensenyat i donat pautes als seus alumnes i futurs docents de la didàctica de la literatura basada en l'espai. L'ensenyament de la literatura a través d'una ruta literària per descobrir una obra o un autor no és una pràctica nova. Molts docents han ideat rutes per les ciutats on han nascut i viscut determinats escriptors o escriptores. Un exemple d'aquest treball és la tasca de Maria Nunes, Fin Anglès, Llorenç Soldevila, Àlex Bataller amb el màster de secundària, Glòria Bordons, així com la tasca del grup de treball Veus de Dona Tarragona, que des del 2021 ençà ha incentivat la literatura de proximitat amb les rutes literàries amb els alumnes de quart d'ESO i de batxillerat, una pràctica que li ha valgut el reconeixement de pràctica d'innovació docent per part del Departament d'Ensenyament. Les rutes ofereixen un aspecte vivencial que promou el record i un aprenentatge més significatiu. La proposta que us presentem és a partir d'un recorregut en què es va vincular natura i poesia. En els codis QR es poden escoltar tant les veus de les poetes vives com les veus d'alguns membres del nostre grup de treball. Aquest fet fa que l'itinerari sigui singular. En aquesta diapositiva podem veure els objectius de l'activitat. Objectius. Fer viure la literatura a l'alumnat. Treballar la comprensió lectora a partir dels textos literaris que hi ha al parc. Introduir a l'alumnat els conceptes mètrics, retòrics i literaris d'un text poètic a partir de les poesies de l'itinerari. Fomentar la lectura en veu alta, tenint en compte el model proposat per les escriptores. Fomentar la creativitat a partir dels textos poètics en un joc d'intertextualitats i de ritmes musicals. Conèixer i promoure les veus d'escriptores a Tarragona en un exercici de visibilització del llegat femení. Potenciar la descoberta de la ciutat i la literatura des d'una perspectiva femenina i de patrimoni immaterial. Treure la literatura de l'aula i proporcionar una experiència literària única i motivadora. Difondre la literatura de les escriptores que han quedat a l'oblit per criptogínia i projectar les escriptores actuals per fotogínia, font de patrimoni literari. Activitats pedagògiques. Una de les activitats d'incentivació poètica és a partir d'una sortida al Parc del Camp de Mar i, tal com està plantejada, es podria considerar una situació d'aprenentatge. Prèviament s'ha treballat la mètrica i el ritme en la poesia a classe i s'han donat una sèrie d'orientacions per saber entendre i llegir poesia de manera entenedora. Aquesta activitat consta de 3 fases. Primera, els alumnes per parelles es preparen prèviament el poema assignat per tal de llegir-lo i explicar-lo tot analitzant-ne els elements temàtics i d'estil. Així mateix, busquen informació a la pàgina web ja.cat/veusdedona per explicar també qui és o era la poeta del poema en qüestió i quines característiques cal tenir en compte a l'hora de destacar la seva obra. També poden consultar la pàgina dels parcs i jardins de l'Ajuntament per poder sentir com reciten els versos i així que els serveixi de model per a les seves lectures en veu alta. Segona, anem al Camp de Mar i fem l'itinerari tot aturant-nos en cada arbre designat, un total de 10 arbres, i allí en cercle, cada parella explica de qui és el poema, explica les línies temàtiques del poema i analitza algun aspecte concret i finalment llegeix el poema. Si algun alumne vol comentar algun aspecte que li hagi cridat l'atenció, aleshores es comenta en grup. Tercera, es fa una posada en comú al final de l'activitat. Tant es pot fer en una primera instància en veu alta i després demanar que es faci una reflexió, ressenya, comentari crític de tot el procés d'aprenentatge per escrit. En aquest sentit, també es treballa la competència escrita de registre formal. Quarta, de manera opcional i en funció del grup i la temporització que es tingui per fer l'activitat, també es pot demanar de crear un poema a partir d'uns versos d'alguna poeta, que per raó de sensibilitat o de tema o del que sigui els hagi cridat l'atenció. És una manera de buscar complicitats personals a partir d'intertextualitat dels versos d'aquestes poetes treballades. L'avaluació de l'activitat se centra en la preparació dels continguts, l'explicació dels continguts davant la resta del grup classe, la dicció del poema, l'anàlisi del poema i la valoració final, oral i escrita. La percepció dels estudiants acostuma a ser positiva pel fet que és una activitat que s'ha fet en un entorn no convencional i que tots hi han participat de manera activa. Conclusions. Llorenç Soldevila, l'any 2004, afirmava que les rutes literàries eren un recurs molt eficaç per treballar la literatura. Fora de l'aula genera una determinada actitud que propicia construir un coneixement a través de l'experiència. Bataller, el 2023, afegia que, dins d'aquesta formació literària, l'alumne, que és alhora lector i estudiant, actualitza el text d'acord amb la seva percepció i la seva anàlisi del text.
El docent fa de guia i dona unes pautes que serveixen per a un enfocament diferent de la competència literària. És una pràctica innovadora que pretén convidar l'alumne a llegir, escriure i analitzar un poema en un ambient diferent. Aleshores, la lectura en veu alta, fora de l'aula, fa que sigui una experiència motivadora. Es treballa la competència oral, la literària, la d'aprendre a aprendre. És també una oportunitat per cohesionar el grup al voltant de la literatura, cosa que afavoreix una actitud positiva envers l'objecte d'estudi, la literatura en veu femenina i de proximitat i en català. S'ha aconseguit així visibilitzar la literatura en veu de dona fora del cànon escolar imposat i també que els estudiants mostrin una actitud positiva cap a les poetes, la literatura i el paisatge. És una mostra del patrimoni literari viu a les ciutats que s'ha creat en un espai natural i urbà, un lloc literari, tal com diu Sol de Vila el 2009, que ha sorgit d'una voluntat d'apropar la literatura al ciutadà. Gràcies.